sempre dic que aquesta temporada, si em demanessin una paraula per definir-la, seria una temporada solidària. És a dir, una temporada on no hi ha ningú, no hi ha cap artista que no pensi que el públic se li ha de dirigir amb temes que l'afecten directament i, a més, que l'ha de confortar, que és una cosa... Que l'ha d'acompanyar, que l'ha d'acompanyar, que és una cosa molt bona en teatre. En teatre ja no et sents sol, ja no hi vas sol normalment i formes part d'un col·lectiu. I a vegades el teatre ha de denunciar i a vegades ha de denunciar confortant, que és diferent, ha d'acompanyar. I ja la realitat realment supera qualsevol tipus de ficció. I jo no sóc pensant en nom del públic és quan filtro les propostes que em venen dels artistes, perquè el teatre és cuina de mercat, no és cuina d'autor. Poder-lo veure somriure quan arribava a Catalunya, poder-lo veure l'altre dia, el dia 7, a l'estrena del llibre, somrient i sense amagar-se i sense posar-se en un racó pensant que algú l'insultaria o algú li diria per què no torna i ell no tenia explicacions. Sobretot per això, per veure-lo amb ell feliç. I perquè jo vaig dir fa molts anys i molta gent no, i estava en desacord que aquest país no estima els seus artistes, que els admira, els enveja... No es considera estimat, Lluís Pasqual? No contestaré. Diré que aquest país en general no estima els seus artistes i ara m'he fet un pas enrere. He fet un pas enrere amb el Josep Maria, he fet un pas enrere. He fet un pas enrere d'allò que vaig dir. Potser aquest país comença a estimar els seus artistes, que és una cosa desitjable per tots els països i molt saludable.